Artur Rimbaud, Bèstia confinada, número 11. Una temporada a l'infern. Viatjarem, caçarem en els deserts, dormirem a l'empedrat de ciutats desconegudes, sense tensions, sense penes. Sol em torno a trobar avui. Soc dèbil, soc un bèstia, un negre, voldria emmudir. És a l'infern, la pena eterna. Fragments de les cartes a l'Àfrica, de 1880 a 1891. La roba massa lleugera, les preocupacions, la ràbia permanent enmig de negres, tot això està repercutint sèriament en la meva salut, en molt poc temps. Un any aquí equival a 5 en un altre lloc. En un any aquí s'envelleix molt ràpid. Qui sap quant de temps romandré per aquestes muntanyes? Podria desaparèixer entre aquestes tribus sense que ningú sabés mai més res. Ara veig, doncs, que l'existència és sols un camí per agotar la teva vida. M'expliqueu les vostres novetats polítiques? No podeu imaginar el poc que m'importen. Fa més de 2 anys que no agafo el diari, com els musulmans. Sol ser que el que passa, passa. I ja està. En aquestes fotografies podeu veure'm. En una estic dret en una terrassa de la casa, a l'altre estic en una plantació de cafè i en un altre estic creuat de braços en una plantació platanera. Tot es veu blanc per culpa dels líquids tan dolents que he empleat per l'aclarit. Intentaré fer-ho millor la pròxima vegada. Aquestes són sols perquè no us oblideu de la meva cara i perquè us feu una idea del paisatge d'aquí. Fins aviat. Rimbaud. René Char. Que bé vas fer en marxar-te, Artur Rimbaud. Que bé vas fer en marxar-te, Artur Rimbaud. Els teus 18 anys refractaris a l'amistat, a la malevolència, a l'estupidesa dels poetes de París i els onzets de vell estèril de la teva família ardenesa una mica boja. Que bé vas fer en esparcir-los als vents d'alta mar, en sacrificar-los sota la fulla de la teva ferotge guillotina. Quanta raó vas tenir deixant enrere el bulevard dels mandrosos, els cafetons dels mealires, a canvi de l'infern dels animals, de la camaraderia dels astuts i de la salutació dels senzills. En aquest ímpetu absurd del cos i l'ànima, sí, en aquesta bala de canó que encerta el seu objectiu tot fent-lo explotar. Sens dubte resideix la vida d'un home,
Una vegada creuada la frontera de la infància, ningú pot estrangular indefinidament el seu pròxim. Si bé els volcans amb prou feines canvien de lloc, la seva lava recorre el gran buit del món i li aporta virtuts que canten a les seves nafres. Que bé vas fer en marxar, Artur Rimbaud. Encara som uns quants els que, sense tenir proves, creiem que la dita és possible amb tu.